Bé, això d'entendre l'educació com un bé comú és una una idea que jo diria que forma part de de l'ADN de, de la, dels republicans. És a dir, des del principi el republicanisme aposta fort per l'educació, els valors republicans tradicionals de de llibertat, igualtat, igualtat i fraternitat, eh, van plens d'aquesta idea perquè de fet, no es pot considerar l'home a l'home que pugui ser lliure si no té un mínim de formació i en aquest sentit doncs, cal reconèixer doncs, que el republicanisme va ser un dels grans impulsors de l'escola, de l'escola eh, pública i de l'escola per a tothom. No? Eh, per nosaltres, per Esquerra Republicana, he de dir que, a més a més, l'educació és un tema prioritari i així ho hem demostrat cada vegada que hem tingut ocasió de gestionar l'educació. Ho vam fer d'una manera fefaent doncs, en la Generalitat Republicana, on l'impuls que va rebre l'educació en aquell moment és considerable. Només cal llegir doncs, els testimonis escrits que, que han deixat els mestres de, de la República per, per fer-ho patent. I, per altra banda, doncs, en el 2004, 2000, finals de 2003 fins al 2006, que vam gestionar el Departament d'Educació, doncs vam fer un impuls a l'educació com poques vegades s'ha vist en aquest país en l'època moderna, en un moment complicat en què arribaven cada dia centenars de nouvinguts i l'escola i els instituts no tenien cap infraestructura per poder acollir-los, vam ser capaços de crear les aules de d'acollida, vam crear 1.200 en, en dos anys, formant a 1.200 docents, etc etc, una estructura que després va ser copiada per altres països, etc. Vam elaborar els plans educatius d'entorn, les aules obertes, les oficines municipals d'educació, etc etc. i vam ser capaços de fer un pacte nacional per l'educació. És evident que l'educació va molt més enllà que, que l'escola, que l'educació formal, diguéssim, no? hem de parlar doncs, de l'educació informal i de, i de la no formal, és a dir, de, la, per, en l'educació s'ha d'implicar tota la, la societat i a vegades, no, començant per la família, a vegades no en som eh, uh, prou conscients ni, ni es té prou present. Prou present. És evident que la situació actual eh, dels darrers anys, eh, eh, la crisi econòmica ha fet eh, més evident l'espoli fiscal de, del nostre país. Això ha fet que manquessin recursos per a l'educació. juntament amb aquesta manca de recursos, eh, es podria afegir una gestió deficient eh, de, del departament. Eh, que ha portat doncs, el sector educatiu en una situació d'un nivell força baix en aquests moments. Eh, per tant, necessitem entrar a eh, fer un debat important, abordar els temes eh, principals de, de l'educació i, i penso que, que en fi, aquest debat eh, no, no el podem fer en el marc eh, espanyol, sinó que es eh, necessita doncs, un marc de ple sobiranisme eh, per, per poder iniciar un debat en profunditat de quina és eh, l'educació que necessita el nostre país, quines són les estructures, etc eh, etcètera. etcètera perquè el marc espanyol està aviat delimitat. Va entre el marc que ens podíem definir de la LOE al marc de, de, de la No? És evident que amb la LOE ens podem sentir més còmodes, però ni, la LOE, ni el marc de la LOE ni el de la ens garanteixen la supervivència del sistema educatiu català i, i, i molt menys del, dels programes d'immersió lingüística. Per tant, la nostra proposta aniria per reprendre el Pacte Nacional per l'Educació, intentar superar un dels problemes endèmics del nostre sistema, que són les dues xarxes, la pública i la concertada, implicar molt més la concertada doncs, amb la responsabilitat de l'educació de tota la diversitat, de tota la complexitat de l'alumnat d'aquest país, i el que no, i que no es vulgui, com de fet hi ha molta concertada que ho està fent, i la que no es vulgui implicar i que vulgui continuar sent doncs, una escola per les elites, doncs eh, no hauria de tenir concert, però en tot cas haurien de reprendre doncs, les bases que va assentar el Pacte Nacional per l'Educació. Un altre punt important en aquí és el, el tema dels ajuntaments. Els ajuntaments, com, com la primera administració, la més propera als ciutadans, eh, haurien de, de compartir eh, competències i responsabilitats eh, educatives amb, amb l'administració central, en aquest cas la, la, la Generalitat, és a dir, els ajuntaments són els primers interessats o han de ser els primers interessats en l'educació del, dels infants i joves del seu municipi. Un altre tema important a abordar en aquest debat doncs, és tot el tema de la formació del professorat, quin és el perfil del professorat que necessitem i pactar-lo amb les universitats. Un altre és el tema de l'autonomia de centre, hem d'abordar també el tema del professorat auxiliar. És a dir, quan comences a analitzar els sistemes educatius d'altres països i el compares amb el nostre, et dones compte, sobretot en els països nòrdics, Finlàndia, etc etc, amb aquests que ens en miralem tantes vegades, doncs, és clar veus que, a més a més del, del, del professor tutor, doncs, trobem el, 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 professor auxiliar, el mestre auxiliar dintre de les aules, sobretot a infantil i de primària, i, i a més a més, quan en aquella aula, en aquell grup, hi ha alumnes amb unes dificultats específiques porten el seu suport a més a més és a dir que el sistema necessita una reforma important i aquesta reforma necessita també els seus, els seus recursos és evident que per nosaltres hem de posar al centre del debat doncs una altra vegada com feia l'escola nova l'alumne i està molt bé doncs, parlar de les condicions laborals del professorat, de les necessitats de les famílies, del de... que necessita la societat del món educatiu, però en primer terme ens sembla que quan parlem d'educació l'alumnat ha de ser el centre del debat i per tant hem d'avançar cap a una escola més inclusiva de, de debò, hem de poder avançar amb una detecció precoç de les dificultats de, de, de l'alumnat i, i, a més a més, doncs disposar dels mitjans per fer una atenció primerenca d'aquesta detecció que hem fet, perquè moltes vegades som capaços de detectar en el nostre sistema doncs, una sèrie de dificultats en l'educació infantil que presenta l'alumne i no, son, no tenim els mitjans per arreglar-los i aquests alumnes arriben a final de la secundària obligatòria, evidentment engrossant el, el fracàs escolar. És evident que, que podríem parlar de moltes més coses, de, de metodologies doncs, que afavoreixin eh, l'ensenyament de les competències bàsiques, de l'autonomia en l'aprenentatge, de treball en equip, de conscienciació del propi procés d'aprenentatge per als alumnes, de treballar l'autoestima, la, millorar la tutoria, el seguiment de l'alumnat, la coordinació, l'orientació escolar, etc. Però, Uh, això em sembla que són temes que hem de saber capaços d'abordar i de debatre amb un gran debat, Ara se'ns presenta l'oportunitat en el procés constituent que, que estem vivint i per tant hem de fer un gran debat on la comunitat educativa i les forces polítiques doncs, puguem a, a fer aportacions i a la vegada estar disposats a fer sessions perquè probablement doncs, les nostres aportacions que considerem que són bones eh, igual no són les millors i per tant hem de, de cedir en aquest debat per tal de poder fer una cosa importantíssima que és elaborar finalment un marc legal, és a dir, una llei d'educació de Catalunya que ens doni un marc d'estabilitat doncs, en el sector que prou necessita. Per tant, estaré encantat de venir en el debat que feu el dia 11 i felicitar la Fundació Bofill doncs, per aquesta iniciativa. Moltes gràcies.